Aquest matí s'ha celebrat a Eivissa el quart Fòrum de Gastronomia del Mediterrani. Helena Arzac, Nassusi Díaz o Paco Torreblanca han destacat les bondats dels productes eivissencs. Jornada gastronòmica a Casa Maca, on 10 dels xefs estrelles Michelin més reconeguts del panorama nacional s'han donat cita en el quart Fòrum del Mediterrani. Nos han pedido que hablemos del mar, de productos de Ibiza, un poco de la relación con los proveedores, de un poco la sostenibilidad. Tots els cuiners han posat en valor la qualitat dels productes pitiussos, senyal d'identitat dels plats que han preparat. La identitat dels pobles la tenim amb això, que nosaltres feim una cuina i ells en fan una altra. Per això tenim cuines tan riques com són totes les cuines del món. Alguns productors locals han donat bona mostra de la matèria prima que ofereixen. Es que es un orgullo el poder estar aquí con ese prestigio culinario que potencia la marca Ibiza a nivel internacional. Aparador que ha permès als participants conèixer i degustar alguns dels productes típics del nostre territori. Jaime, que va ser el semifinalista eivissenc de Masterchef, ha provat avui per primera vegada la garrova. Es muy chula y estoy aprendiendo mucho y he aprendido nuevos productos como la algarroba, que puedo hacer algunos brownies con ella. Receptes que de segur ha après de mestres com Paco Torreblanca, que ha posat el punt dolç a la jornada amb una coca de formatge. Vamos a gastar productos ibicencos, incluso podríamos ponerle algún tipo de hierba, pero en este caso no lo va a llevar queso de cabra y va a llevar otro tipo de queso muy untoso de aquí. Unes postres d'excepció per tancar el menú amb bon gust de boca.